Estem a la Torre de Sant Rafel, que és una torre que penja de la part exterior del claustre del monestir de Pedralbes, en la zona de clausura, evidentment és una zona no visitable, i és una torre que penja, a més, d'una cel·la de dia. Les cel·les de dia del monestir és un element característic que utilitzaven les monges en les seves hores lliures fora de les hores obligades de resar, menjar, etc. I la monja que construeix aquesta cel·la que està fora del claustre, que era l'espai on normalment estaven construïdes, necessita un contacte visual amb el claustre i per això aquesta torre és de tanta alçada. I just en el moment on la torre a la vista supera la teulada del dormidor i poden veure el claustre és quan la torre s'atura en la seva alçada. Aquesta torre es va restaurar el 1920 pel Jeroni Martorell i nosaltres la vam restaurar fa uns 15 anys aproximadament.